Així s'ha llevat la ciutat de Berga aquest matí després que aquesta nit i matinada s'hagin acumulat entre 15 i 16 centímetres de neu. La nevada, que va començar a partir de 8:45 del vespre, ha afectat el centre i sud de la comarca. Havia recollit entre 20 i 24 centímetres, 22 han caigut a Olvan i a Porreig. És la nevada més important al Baix Berguedà des del 8 de març de 2010. Pel que fa a l'Alt Berguedà, paradoxalment, ha arribat ben poca neu. La zona on ha nevat una mica és a la vall de l'Alt Llobregat, a la Pobla de l'Illet i a Castellà de Nuc, mentre que a Bagà i a Guardiola la nevada ha estat nul·la o insignificant, com en el cas de Cercs i Vilada, que han despertat lleugerament enfarinats. Al Berguedà, la nevada no ha provocat gaires problemes de trànsit i no hi ha cap problema per circular per les carreteres, tot i que aquesta nit sí que hi ha hagut complicacions a la zona de Casserres, l'Espunyola i a la C-16 entre Porreig i Gironella, tot i que la intervenció de les màquines llevaneus ha permès mantenir netes les vies a primera hora del matí. Tots els ajuntaments van activar els plans de contingència de nevades, com en el cas de Berga, que ahir a la tarda va decretar l'activació de l'operatiu en cas de nevades. Quatre membres del personal de la brigada han estat netejant les principals vies públiques i escampant fondents tota la nit als voltants de les escoles i centres sanitaris. Les vies més complicades en cas de neu, com la baixada de l'Hospital Sant Bernabé o el carrer Quim Serra, han estat tallats al trànsit fins que aquest matí han pogut ser netejats. També ahir a la nit es van habilitar els punts on s'instal·len contenidors amb potassa perquè els veïns en puguin disposar per mantenir les voreres netes. El servei de bus urbà funciona amb normalitat. Pel que fa al transport escolar, diferents línies del Baix Berguedà han quedat afectades. Les de Sagàs, La Quart, Gironella, Olvan, Casserres, Viver i Serrateix, Porreig i 5 rutes de Creu Roja per alumnes d'educació especial. En total, 113 estudiants s'han quedat sense servei de transport, tot i que els centres escolars han obert amb normalitat. Els ajuntaments es mantenen en alerta pel pronòstic meteorològic que preveu més neu aquesta tarda vespre fins a la matinada de dimecres, una neu que podria acumular importants gruixos novament al Baix Berguedà. Des de Protecció Civil s'han estat emetent alertes per intenses nevades que han començat pel Camp de Tarragona aquesta tarda i s'han estès ràpidament pel Penedès, Anoia, Baix Llobregat, Barcelonès, Vallès i Bages. A última hora de la tarda, la neu també ha fet acte de presència al Moianès i s'espera que durant el vespre, nit i matinada arribin al Berguedà. S'ha prohibit la circulació de camions per tot el país des d'aquesta tarda i s'ha suspès el transport escolar de manera general a Catalunya, alhora que es demana als pares dur la canalla a peu per evitar problemes de trànsit.